La segona pregunta té que veure amb una empresa que és contractada per aquest Ajuntament. I li faré una petita cronologia. El dimarts 29 de novembre, a través de representants sindicals de Comissions Obreres, ens va arribar la informació que dues treballadores de l'empresa Eulen, que realitza, entre altres, els serveis de neteja als centres escolars de la ciutat, han estat sancionades per part de l'empresa per una visita que dues delegades sindicals van realitzar al SAIP Bruguera el passat mes d'octubre per informar en matèria de prevenció i riscos laborals. L'empresa Eulen basa la sanció de les treballadores en que el client, en aquest cas l'Ajuntament, havia realitzat una queixa per aquesta visita. El mateix 29 de l'11 ens vam posar en contacte telefònic i per escrit amb l'àrea de recursos humans de l'Ajuntament per corroborar aquesta informació. I el dia 30 vam ser informats que ni la regidora responsable de l'àrea ni la tècnica que porta els temes de l'àrea en tenien coneixement sobre la possible queixa realitzada per part de l'Ajuntament. Ens consta que existeixen conflictes laborals entre les treballadores i l'empresa Eulen des de fa ja bastant de temps, pel que ens agradaria preguntar si l'Ajuntament, com a client, i també per l'exemple que sempre hem donat com a administració pública per vetllar pels drets laborals tant del seu personal directe com del subcontractat, quina constància té d'aquests fets que es van produint, quin sistema té per controlar aquests fets i si el comitè d'empresa que ha presentat a l'empresa Eulen aquestes queixes, l'Ajuntament com a tal té un sistema per rebre aquest comitè d'empresa i trobar les fórmules adients perquè, si s'ha produït això, que és absolutament una pràctica totalment antisindical, no sigui permès per l'Ajuntament, i menys dient que l'Ajuntament és el responsable. Jo no tinc constància, a mi ningú m'ha dit res referent a aquestes dues treballadores, ni per part d'Eulen ni per part de les treballadores, no s'han posat ningú en contacte amb mi. Llavors jo m'informaré al respecte i bueno, quan sàpiga tot el que ha passat us faré arribar tota la informació. D'acord?